105, la millor manera de recordar grans cançons, grans veus i grans èpoques. Stevie Wonder i els seus clàssics des del seu àlbum Mini Square Circle de mitjans dels 80, Part-Time Lover. A RAC 105, que quan falten 5 minuts per la 1 de la tarda, arriba Seal, el britànic, amb una de les seves peces més importants. grans èxits
espanyol es manté al capdavant de la Unió Europea pel que fa al consum de cocaïna, ho diu l'últim informe anual de l'Observatori Europeu de les Drogues i de les Toxicomanies. El text revela que en els últims 12 mesos 4 milions i mig d'europeus han consumit cocaïna, que representa més d'un 1% de la població de la Unió. Pel que fa al cànnabis, l'informe diu que és un 13% el que en consumeix al conjunt dels 27. A l'Estat, la taxa s'eleva fins al 20%. Continuen endavant a aquesta hora les manifestacions dels estudiants catalans contra el feixisme. Es fan a Barcelona i a Tarragona. Pel que fa a la capital catalana, un miler de joves convocats pel sindicat d'estudiants estan recorrent pacíficament al centre. I la Generalitat ha suspès la negociació de Gaesco a la borsa de Barcelona. És una decisió cautelar a l'espera que es difongui una informació rellevant sobre aquesta societat de valors. En esports, Andrés Iniesta ha qualificat d'inoportunes les declaracions d'Ed Milson, on carregava durament contra el vestidor del Barça, on arribava a dir que hi ha ovelles negres. Aquest el brasiler es veurà les cares per primera vegada amb la majoria dels seus companys un cop s'han jugat als partits internacionals. I destitució fulminant del seleccionador anglès Steve McLaren després que Anglaterra hagi quedat fora de l'Eurocopa. Per últim, el temps, pluges a la Costa Brava, mentre a gran part de Catalunya no caurà ni una gota. Aquesta tarda, però, es presenta bastant ennubulada amb temperatures una mica més baixes.